comencem el concert una mica diferent. Si veieu que no em necessiten tant aquí davant movent les mans, que poden fer-ho molt bé tots sols. Com que també els que dirigim, a vegades tenim enveja d'ells que poden també fer sons directament en lloc de fer-los així directament, doncs ens fan una mica d'enveja i també ens agrada tocar amb ells. Tot i que s'acosta Nadal, no tenim cap Nadala per tocar avui. El més nadalenc és el que acabem de fer ara, que és el tema de la pel·lícula de Guarnàs Tisores, que bueno, és una història així una mica farnès, fantàstica, perquè ens agrada una mica el Nadal. I la peça que farem ara, que és el preludi de Hansel i Gretel. No sé si coneixeu la història, però també és una història així farnès, lluixa, i coses d'aquestes. I bueno, és el més nadalenc que farem avui en el concert. I que veieu que el programa sembla molt llarg perquè hi ha molts títols, realment és bastant lleugeret, molt ràpid, també també si no el Ramon es queixa que l'orquestra estem equivocant i comença molt tard, i espero que serà bé el concert.